Benvinguts i benvingudes a l'acte de presentació del primer Congrés Internacional d'Espectadors de Teatre. Amb tots vostès, Daniel Martínez, president de Grup Focus. Molt bon dia, autoritats i representants institucionals, mitjans de comunicació, patrocinadors i empreses col·laboradores, amigues i amics, benvinguts. El passat mes d'octubre presentàvem Àfora Focus, un hub de pensament i d'activitats que tot tenint sempre en compte l'activitat teatral, la mare de la nostra activitat general, faria una sèrie d'activitats seguint unes línies d'actuació, 5 que no enumeraré de nou. Totes elles s'han posat en marxa. Portem aquests mesos i 32 activitats han mostrat ja la vitalitat d'Àfora Focus. Ens quedava una, la línia d'espectadors, que tot i que està treballant des de fa uns mesos, com després veureu, quedava mostrar la seva gran i important finalitat, atendre als espectadors. I res millor que això que fer-lo a través d'un congrés internacional que ja vam anunciar en aquell mes d'octubre. Els arguments per desenvolupar-lo no han variat. Pretenem conèixer l'opinió de l'espectador sense intermediaris, conèixer l'evolució mundial dels gustos i les motivacions de l'espectador teatral, conèixer els formats, els usos i costums del consum teatral, calibrar necessàriament l'efecte de la pandèmia mundial i, finalment, fer partícip a tot el sector de les conclusions que es desprenguin. Però, al moment actual, ens afegeix el do de l'oportunitat. Estem en el momentum dels espectadors. La baixada d'espectadors pública i notòria, davant del que considerem els experts amb moltes cometes, perquè l'experiència s'està també variant, plegada d'incertidumbres, d'incerteses, però davant del que sembla un canvi d'hàbits de consum. La venda anticipada pel sector és fonamental i tenim uns daltabaixos que són per nosaltres encara inexplicables. Davant, finalment, de la intranquil·litat d'empreses i programadors, doncs, ni fet aposta. Congrés Internacional d'Espectadors. I per acabar, vull ressaltar la sempre motivació fonamental de la nostra empresa i dels seus integrants, Barcelona. Aquest congrés pretén ser una contribució més al protagonisme cultural de la nostra ciutat, de Barcelona, amb un congrés original i d'abast internacional. I ara ja toca que el comissari del congrés us faci el detall del mateix. Pepe Zapata. Moltes gràcies. Amb tots vostès, Pepe Zapata, comissari del primer Congrés Internacional d'Espectadors de Teatre. Bon dia. Bé, gràcies, Daniel, i gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència. És un honor i la veritat és un privilegi fer aquest rol de comissari, faltar la placa de xèrif, d'aquest congrés internacional, però de fet en aquesta presentació treuré aquesta placa perquè m'interessa molt més fer el rol de Cicerone. Perquè aquesta presentació bàsicament és per presentar-vos gent. Persones, espectadors, que viuen d'una manera intensa, emocional i apassionada la seva relació amb les arts escèniques de tot el món i que formaran part intrínseca, seran el core veritable d'un congrés on, com deia ara mateix el president de Focus, conjunturalment, i això és una qüestió sempre pendular, tornem a posar sobre la taula la problemàtica dels públics al teatre, però volem tenir una mirada holística, 360 graus,
Normalment, quan des de la visió del gestor i del sector de les arts escèniques es pensen els públics, de vegades ho fem d'una manera genèrica i volem justament aprofitar la seva presència amb nosaltres perquè hi hagi qüestions, preguntes que volem abordar respecte de com és aquest fet de ser espectador. I especialment en un moment paradigmàtic, amb aquest canvi d'hàbits, sens dubte. La pandèmia, òbviament, ha trastocat moltes formes de relacionar-nos amb el fet de ser espectadors i amb les arts escèniques en general. De fet, el sector sempre ha estat allà. Tot el que esteu veient són imatges de casos reals, d'interaccions del propi sector arreu del món, cap d'aquí, totes d'elles internacionals, perquè és justament un dels tarannàs, un dels valors afegits justament d'aquest primer Congrés Internacional d'Espectadors de Teatre. I, com deia, el fet paradigmàtic d'encarar aquesta mirada cap als espectadors teatrals després d'una pandèmia on justament Barcelona s'ha significat per mantenir oberts els teatres amb el compliment absolutament estricte de tots els protocols de seguretat, pensem que pot ser una bona ocasió justament per veure com podem preguntar-nos com podem acabar d'omplir les platees d'una manera acompassada i genèrica, tenint en compte, a més, la interacció cada vegada més del que seria l'online, el virtual, el que està passant amb les tecnologies que ens permeten ampliar també, d'alguna manera, aquesta experiència teatral que tenim. És una invocació a tots els espectadors de teatre que ens han acompanyat durant tot aquest temps i que no han abandonat les platees i volem que hi hagi una plataforma, un punt de trobada amb espectadors de tot el món. Justament aquest és el valor diferencial d'aquest congrés. Normalment, i ho dic per experiència pròpia, els espectadors, en el meu cas, formen part de la meva vocació professional i jo diria que pràcticament obsessió, però moltes vegades els que ens autonomenem experts en el tema ens omplim la boca parlant en boca dels públics i justament aquesta mirada on els espectadors seran els que tindran cara i veu és una mirada absolutament novedosa i que volem posar en valor justament perquè pensem que ha de ser un congrés de, per i per als espectadors de teatre. En el fons, ells són els protagonistes i han de ser art i part activa amb tot plegat. I per fer-ho, evidentment hem posat en marxa tota una maquinària i tot un equip de treball per conjugar tots els elements necessaris per posar en marxa aquest congrés i d'aquí vull agrair tot l'equip d'Àfora Focus i del grup Focus que ha agafat de manera entusiasta el projecte, a l'equip de la consultora Una más Una, a Irene, a Belén, a Maca, a Ivana, que estan tramant tota una xarxa informal de contactes internacionals per localitzar justament projectes emblemàtics i paradigmàtics que ens ajudin a veure realitats diferents del fet de ser espectadors. Però també ens hem dotat d'un consell assessor de persones relacionades d'una manera o altra amb el fet teatral, amb el fet cultural, amb el fet artístic, però que tots són absoluts espectadors teatrals i m'agradaria presentar-vos a aquest congrés, a aquest consell, que sobretot el que ens ha ajudat és a traçar un mapeig de problemàtiques entorn a 3 ítems principals. La diversitat, és a dir, com l'equitat, temes d'inclusió social, de no discriminació, sobretot una diversitat cultural i geogràfica han de tenir presència en el Congrés, la participació activa dels públics en tots els processos de la cadena de valor, des de la creació i la recerca a la producció, a la difusió, òbviament, dels espectacles teatrals, i per altra banda, i tercer ítem, la transversalitat, és a dir, com les arts escèniques es relacionen no només amb altres disciplines artístiques, sinó també amb altres camps com l'educació, la mediació, la salut, el turisme. Pensem que pot ser un moment oportú per mapejar, insisteixo, aquestes relacions transversals amb altres camps, amb altres termes d'interès pel fet teatral. El Consell Assessor està format per 8 persones, la Marta Butxaca, dramaturga, directora teatral, guionista. Tenim també a la Macarena Cuenca, ella és professora de la Universitat de Deusto, especialitzada en anàlisi de públics i, de fet, va impulsar l'únic títol que hi ha a nivell estatal d'expertise en audiències culturals. Tenim en Xavier Fina, ell és consultor cultural i ha fet diversos estudis de públics, però tots ells són espectadors intensius de teatre.
Tenim a l'Eva Garcia, que la tenim per aquí, que a més és activista a més en temes de creació comunitària. De fet, ella està desenvolupant ara mateix, liderant un projecte molt a prop d'aquí, de fet, aquí, al Raval, amb una òpera cocreada dins de l'àmbit del Gran Teatre del Liceu, que es dirà La gata perduda i que veurem en els propers mesos com es porta en marxa. Tindrem en Javier Ibacache, ell és el gran expert en públics d'Amèrica Llatina. De fet, fins no fa massa ha estat cap de la unitat de programació de públics del govern de Xile, del Ministeri de Cultura del govern de Xile, i ens aporta una visió també internacional del tema. Tenim l'Esteve León, gestor d'àmplia trajectòria, ara està fent funcions gerencials a l'ESMUC, però sobretot ens aporta una visió vinculada a la governabilitat dels... Parlant de l'Esteve León, acaba d'arribar. Estava preparat, Aquesta visió també de governança dels projectes culturals, dels projectes escènics, perquè ell forma part del patronat de la Fundació Teatre Lliure. Un històric del John Morrus, un gran exemple, un gran referent justament de com els públics d'una manera proactiva formen part d'aquesta vida de les arts escèniques. Ell ha estat el gran líder del Galliner i que va impulsar la reobertura des d'un impuls absolutament ciutadà del Teatre Cursal de Manresa. I, per últim, i no per això menys important, la Marta Turo. La Marta es dedica al tema de salut, professionalment, però és sòcia del 3C i és una entusiasta absoluta del teatre. De fet, contínuament està prescrivint a la resta de socis del 3C espectacles, opinions al respecte, i pensem que és un esperit que ens aporta una gran visió, justament, 360 graus, i amb tots ells estem conformant tota una programació que ara us explicarem una mica més de detall i que acabarem de polir en els mesos que queden encara perquè celebri el congrés en si. De fet, estem fent un mapeig amb una xarxa informal, com us deia abans, on vull agrair també la participació d'institucions i entitats com l'Institut Ramon Llull, el Ministeri d'Afers Exteriors, el Ministeri de Cultura, el programa ECID, programa ACE, programa Iberescena, la xarxa de l'Institut Cervantes, els centres culturals d'Espanya a tot el món, institucions culturals d'arreu que estan tenint implantació al nostre territori, l'Institut Francès, l'Institut Italiano de Cultura, Casas, el British Institute, el Goethe Institute, tots aquests ens estan ajudant a fer de cartògrafs, en el fons, a fer de mapejadors d'experiències de tot el món, i ara us podríem dir que tenim pràcticament confirmació de 25 països de tot el món que estaran amb nosaltres durant el congrés d'una manera o una altra. Vull dir que estem aconseguint algun dels objectius de mostrar aquesta pluralitat, aquesta diversitat cultural i geogràfica que tindrem en aquest mateix teatre, en el Teatre Romea. I, de fet, i també vull agrair la participació de l'equip d'Agos Produccions amb en Miquel Valls, que està per aquí, perquè justament un cop feta la presentació pràcticament iniciem una fase que ens sembla absolutament apassionant, que és el que anomenem el precongrés, que el que consisteix és justament treballar abans de l'iniciació de l'inici del congrés amb aquestes 50 persones de tot el món, evidentment perquè es coneguin entre si, però ajudar a fer-los partíceps del programa i dels continguts d'aquest congrés i, sobretot, i més important, perquè d'una manera col·laborativa ens ajudin a crear el que anomenem el Manifest de Barcelona dels espectadors de teatre. Volem que el congrés es recordi especialment, a nivell de conclusions, per una declaració que els propis espectadors, i esperem que aquí dalt, d'aquest escenari del Romea, facin com a cloenda d'aquest congrés. Però no només tenim espectadors, que són els protagonistes principals, sinó que també tenim alguns experts d'aquí i internacionals que ens ajudaran a contextualitzar els continguts de tot el que us estic dient. Tindrem en Roger Bernat, creador conegut per tots, on justament el tema de la participació dels públics forma part intrínseca de la majoria dels seus espectacles i de les seves propostes, i de fet ell va ser editor d'un llibre referencial en aquest àmbit, Querido Público, publicat ja fa alguns anys, que recull una quantitat molt interessant de reflexions al voltant del fet de ser espectador. Tindrem també a l'Antonella Broglia. Ella és comunicadora, es dedica a temes de màrqueting i és actriu. Ara mateix està representant a Madrid, ella forma part de la companyia Theatre for the People, està representant una versió de La Tierra Baldía d'Eliot,
però la portem perquè li interessa molt i de fet està treballant habitualment en temes de transformació social. I li hem demanat que faci una conferència sobre projectes internacionals de transformació social i d'innovació social a través del teatre i quina relació s'estableix amb les comunitats i amb les persones que participen activament en aquests projectes. Pensem que pot ser molt interessant. Tindrem amb nosaltres la Zabel Castro, una jove activista teatral vinculada a la Universitat Autònoma de Mèxic. Ella, a més, té un blog molt actiu que es diu Aplaudir de Pie i la seva mirada principal té a veure molt amb els públics joves i li hem demanat que ens ajudi a fer una panoràmica històrica i conceptual del fet de ser espectador, però també amb una projecció cap al futur. Crec recordar que la seva conferència portarà per títol Records i projeccions del fet de ser públics. Vull dir que anirà per aquí. I també li hem demanat que ens ajudi a fer un taller pràctic per poder treballar el tema del públic jove vinculat a les noves tecnologies i als algoritmes, una qüestió bastant candent, òbviament. Tindrem també amb nosaltres a Antoni Jodar, i aquí tenim també a la Beatriu Daniel, de fet, tenim els dos aquí, formen part d'Explica Dansa, vells companys de viatge que ens tornem a retrobar. Una de les experiències, jo diria, més exitoses justament de mediació cultural per ajudar d'alguna manera a gaudir del fet escènic amb els públics. No fa massa van estar al Santa Santorum de la dansa contemporània europea, el Salders Wells, explicant de manera ballada què és la dansa contemporània i els hem fet un encàrrec molt especial perquè volem que ens expliquin com són els cossos dels espectadors. Quina gestualitat, quina ritualitat tenim a l'hora de relacionar-nos amb el fet escènic. I estem expectants a veure què és el que surt d'aquesta proposta. Tindrem el privilegi de comptar amb la Katja Johansson. Ella ve de Melbourne, d'una universitat australiana, experta en anàlisi de públics, però sobretot perquè és la coeditora, jo diria ara mateix que és la bíblia absoluta dels públics de les arts escèniques. El títol és Role Edge Companion to Audiences of the Performing Arts. S'acaba de publicar aquest mateix any, 600 pàgines amb lletra petita, que són l'anàlisi més exhaustiu que he conegut mai, forma part de la meva capçalera de nit, ja us ho podeu imaginar, sobre els públics del teatre, els públics de les arts escèniques, i tindrem l'ocasió que ens faci una conferència sobre la paradoxa dels públics i també un taller detallat sobre el seu procés d'anàlisi justament d'això. I per ara l'últim punt hem confirmat, i pràcticament els tenim ja tots, falta alguna cara que aviat us podrem anunciar, no és altre que el professor aquest és el llibre que us deia, que el professor de la Universitat Pompeu Fabra, l'Antonio Monegal, que acaba de publicar precisament un assaig a Acantilado que es titula Com el aire que respiramos, sobre el valor social de la cultura, i l'hem demanat que parli d'això. De fet, el llibre el presentarà a finals de mes al CCCB amb el professor Nucho Ordine, que suposo que coneixereu d'aquest assaig tan conegut de la utilitat de lo inútil, i va en la mateixa línia de posar en valor justament la cultura, les arts escèniques en relació a les persones. Tot plegat per conformar una programació on la majoria de les activitats tindran com a protagonistes aquí aquests públics que us deia. Taules d'experiències, taules de debat, presentacions de projectes on els protagonistes, de nou, són els espectadors. I fins i tot la conducció d'aquestes taules estem treballant perquè siguin els propis espectadors i aquí comptarem segur amb representants d'entitats del nostre entorn més proper. Em consta que hi ha representants aquí dels amics de l'Associació de la Perla, del programa Sismògraf d'Olot, que tenen un programa que es diu El millor públic, gent de l'Escola d'Espectadors de la Nou Ivanov, del Club de Lectura de la Sala Beckett i del TNC, socis i abonats de la Fundació Romea, tot un seguit de persones que de manera proactiva col·laboraran voluntàriament per posar en valor justament la importància i el protagonisme dels espectadors en les arts escèniques. En qualsevol cas, i perquè calli una miqueta també, els hem demanat a tots ells que us saludin, que us feu una invitació d'alguna manera a que ens acompanyeu en aquest congrés i, si us sembla, anem a veure com ens saluden. Hola a tots. Hola, ¿cómo están? Hola. Hola,
Ciao. Hello. Zdravo. Olá. Hola a todos y todas. En el centre del meu treball hi ha l'espectador. Esse projeto ele partiu da minha tese de doutorado em que eu estudei sobre a Escola de Espectadores de Buenos Aires. Som un grup de prescriptores de teatre, generació Z y millennials. Llevo ya varios años trabajando en proyectos europeos relacionados con los públicos de la cultura. Quiero invitarles al Congreso Internacional de Espectadores. Las dos primeras instituciones que inciden significativamente en el ciclo vital son la familia y la escuela. Caídas del Cielo es una ONG dedicada a hacer teatro con personas en riesgo de exclusión social. La meva relació amb el teatre és amb el desenvolupament de projectes teatrals comunitaris. El Aula del Espectador es un espacio de encuentro, es un espacio pedagógico dedicado a todas y todos quienes participamos del acontecimiento teatral. Tengo muchas ganas de conocer a otras personas y otras experiencias de diferentes países. Esta metodología tiene como finalidad exponer todo el proceso creativo desde el día número 1 con el espectador. Participaré parlant a la funció social del teatre, a la seva capacitat de construir comunitat. Hablaré de teatro como dispositivo de innovación social que estudiará el teatro desde el punto de vista más importante, el de los espectadores. Each and every production brings together apprentices that are trying to learn something about acting, directing and producing theater. Y les invito desde ya a participar, a inscribirse en este encuentro. El proyecto Pierre lleva su nombre en referencia a Pierre Bourdieu. Us esperem a Barcelona. Del 24 al 26 d'octubre. El proyecto consiste en trabajar con universitarios, con terciarios, con docentes que pensamos que son un público potencial para las artes escénicas. Vrto hoću u pozorište nastaje 2017. godine kada je grupa studenata koja voli da posećuje pozorište odlučila da o njemu i piše. Mi nismo profesionalci, sebe nikada nismo smatrali pozorišnim kritičarima, već pišemo iz ugla publike za publiku. Somos una asociación de espectadores amantes del teatro y nos encanta organizar actividades dentro del ámbito cultural. Formo part del Consell Assessor del Congrés. Soc una ferma devota i una addicta al teatre. No hi ha setmana que em pugui abstenir de trepitjar un pati de butaques. I am a co-director for StageSight, which is an organisation looking to diversify off-stage roles in theatre. Noi abbiamo lanciato 15 anni fa un progetto che ha fatto un po' scuola in Europa che si chiama Visionari, in cui un gruppo di cittadini che non sono professionisti a nessun titolo, non sono addetti ai lavori, ma selezionano una parte del nostro programma del festival, riunendosi una volta a settimana e discutendo tra loro di teatro contemporaneo, di dansa, di circo. Penso que el teatre amb els seus treballadors, els seus actors i sobretot amb els espectadors és un laboratori perfecte per plantejar-se les paradoxes de l'ús i l'abús entre persones. Tenim moltes ganes de veure'ns en el primer congrés d'espectadores de teatre. Coordino un hermoso proyecto que se llama Diálogos Espectadores, en el que buscamos que las personas que crean la magia del teatro y quienes la disfrutamos desde las butacas nos encontremos. Es un proyecto para la creación y formación de públicos en el que aportamos claves de lectura para acercar los lenguajes contemporáneos a todos los públicos. ¿Y qué pasa con el cuerpo del espectador? Nuestro proyecto nace a través de una escuela de espectadores que se enfoca en entregar herramientas de apreciación y de crítica teatral, y posterior a eso hicimos una selección de 7 públicos que pasan a formar parte del primer comitè ciudadano de nuestro teatro. Us animo a que us apunteu. És un congrés sobre el públic del teatre protagonitzat pels protagonistes reals, els espectadors i les espectadores. The practice of spectatorship and what it means to be a spectator are becoming ever more important, so I look forward to discussing that with you. Jo crec que serà una molt bona oportunitat per escurçar les distàncies entre el teatre i la societat. Un acontecimiento histórico y fundamental para las amantes de las artes escénicas, en donde podremos dialogar con respecto a todas esas operaciones posibles gracias al desarrollo y apreciación de las artes. Nos encantará tenerte con nosotros y poder escucharte. Allí nos vemos. Um abraço. Com deia algú que jo me sé, no hi cama per tanta gente. És a dir, que en teoria hem d'estar tots aquí aplegats en el Romea, d'una manera o d'una altra, però volem fer-ho extensiu al màxim de persones possibles i amb aquesta vocació a la vegada global i internacional, tot això es podrà seguir en directe per streaming, però no d'una manera habitual.
suposo que heu sentit a parlar de metavers i de plataformes immersives. Doncs nosaltres també volem experimentar amb això, perquè pensem que és una obligació també com a Focus, com a Focus, trobar noves fórmules d'interacció amb els públics. I per això estem desenvolupant un entorn que ens permetrà aplegar el màxim de persones possibles. Per això quan diem que possiblement tinguem 500 o més persones al voltant del Congrés ens referim justament a això, a poder-ho ampliar i disseminar amb la possibilitat de seguir en directe a temps real en un altre espai virtual dintre d'un entorn immersiu. I ara us heu d'imaginar que el Pepe Zapata que us està parlant ara es converteix en un avatar i es fica dintre d'una pantalla d'ordinador i comença a interactuar en aquest entorn metacongrés amb altres congressistes, amb altres espectadors i segueix, igual que ho faríeu aquí en persona, tots els continguts del Congrés. Prometo, això sí, que la propera vegada que refaci l'avatar posim una mica més de cabell i potser una mica més de panxeta, no ens enganyem, però en qualsevol cas esperem que amb tots aquests ingredients hi hagi prou interès perquè ens acompanyin, òbviament, professionals del sector, gestors culturals en general, que poden estar interessats en les aportacions que facin principalment aquests espectadors de tot el món. Pensem que això és igualment interessant per creadors i artistes que incorporen aquesta mirada cap als espectadors en els seus processos de desenvolupament de projectes escènics. Òbviament, investigadors, professionals universitaris que estan analitzant contínuament aquests elements, però també a les administracions públiques que prenen decisions al respecte, prenen acords de polítiques culturals on, òbviament, la ciutadania, les comunitats, els espectadors formen part intrínseca d'aquest tema. I, òbviament, espectadors i curiosos en general, només faltaria. Vull dir que serà un punt de trobada global i divers justament per posar en solfa aquest rol dels espectadors de cara al futur. Aquesta presentació coincideix, a més, amb l'inici de les inscripcions i aquests, de moment, el que farem serà posar diguem-ne, a la venda dues inscripcions, la presencial i la online, i a més la presencial inclourà la online també, vull dir que serà factible que algú que estigui aquí assegut en la mateixa butaca que vosaltres també pugui interactuar en aquest metacongrés, en aquest metavers, i fins al 31 d'agost establim un preu promocional, perquè aquí no sortiu sense inscriure-us, evidentment, per poder participar en aquest congrés. Més enllà de la broma, tota la informació la trobareu al nostre web, amb tota la informació dels ponents i espectadors que heu vist en aquesta presentació, i, de fet, el hashtag que acompanyarà aquest congrés inclou els 3 termes principals per poder-ho identificar. Òbviament, congrés, espectadors, òbviament, en el centre, i BCN, perquè, modèstia a part, desitgem que Barcelona esdevingui capital mundial del teatre del 24 al 26 d'octubre. I ens agradaria pensar que aquest manifest, aquesta declaració que volem posar sobre l'escenari del Teatre Romea, sigui extensiva a la resta del sector de totes les geografies del món, justament per posar en valor aquest rol dels espectadors. En qualsevol cas, us esperem del 24 al 26 d'octubre. M'agradaria pensar que aquest fet màgic que acostuma a passar en aquest escenari es reproduirà i per això agraïm moltíssim l'acompanyament en aquest viatge d'administracions públiques, d'entitats que col·laboren amb aquest projecte, òbviament l'Ajuntament de Barcelona, la Generalitat de Catalunya amb el seu Departament de Cultura i el Ministeri de Cultura amb l'INAEM, però també els patrocinadors oficials, Costa Serra i Assegurances Catalana Occident, els patrocinadors Fundació DAM i SGAE i col·laboradors com Atiram Hotels, Iberia i Renfe.
I ja està, jo diria. Amb aquesta màgia que us comentava abans, m'agrada molt pensar en aquell concepte que el Peter Brookes sempre ha posat en valor de l'espai buit, on, de fet, perquè es produeixi el fet espectacular, només fa falta algú que camini per algun lloc i algú que l'escolti, algú que el miri, i esperem que la propera vegada que pensem en això, a qui mirem siguin els propis espectadors. No us moveu un moment, perquè esteu fantàstics ara, i no em puc estar de fer-vos una foto, perquè a més passarem llista. Podeu somriure, podeu fer gestos, podeu fer la ritualitat habitual en aquests casos, però ja esteu. Fantàstic. I només em falta animar-vos, en tot cas, a acompanyar-nos en aquest viatge meravellós 24 i 26 d'octubre en aquest mateix teatre, Congrés Internacional d'Espectadors de Teatre. Gràcies.